Exercici nombre 5. A partir del diagrama d'equilibri d'un aliatge de dos metalls A i B, totalment solubles tant en estat líquid com sòlid, tenim un aliatge de concentració 40% d'A, que s'escalfa fins que es troba a la zona bifàsica. La composició de la fase sòlida resulta ser d'un 30% d'A. Calcular a quina temperatura es troba l'aliatge i quina és la composició de la fase líquida. Quantitat de cada una de les fases. L'aliatge de concentració 40% d'A té una fase sòlida amb una concentració d'un 30%. Per resoldre aquesta qüestió, partim de la línia de concentracions del diagrama de fases i des d'aquest punt traçam una vertical que interacciona amb la línia sòlida del diagrama d'equilibri, que es produeix a 900 graus. Un cop obtingut aquest punt, ens desplaçam horitzontalment pel diagrama d'equilibri fins que talli a la línia líquidus. Tornem a davallar verticalment per llegir sobre l'eix de concentracions. I veiem que la concentració de la fase líquida en aquest punt és d'un 62%. Per calcular les quantitats, de cadascuna de les fases apliquem la regla de la palanca amb el segment de concentració de sòlid és un 30% d'A, concentració inicial era un 40% d'A i la concentració de líquid és un 62% d'A. Així doncs, tenim que la concentració final de líquid és d'un 37% i la de sòlid és un 63%. Thank you.